El Far de la Mola obre les seves portes per acollir la tercera part de l'exposició Una col·lecció d'art contemporani. Una selecció d'obres de pintura, dibuix i objectes de 17 artistes nacionals i internacionals. La sala està plena de sensibilitat i en aquesta exposició n'hi ha diferents components. N'hi ha qüestionament o crítica de problemes no, que genera l'ésser humà o del sistema consumista, del capitalisme, n'hi ha referència a l'esclavisme, n'hi ha referència a la tercera internacional, referència a les migracions de Cuba. Aquestes obres pertanyen a la col·lecció personal de l'eivissenca Cati Verdera, que arran de la seva activitat a la Galeria Vanderbord i dels seus viatges pel món ha mantingut relació amb tots els artistes. I ha fet la seva trajectòria ja a la Galeria Vanderbord. I després també ha viatjat per tot el món, i per fires i tant, i allà és on ha anat adquirint obres d'altres artistes que estan dins la col·lecció i que es posen també en aquesta tercera part. Una exposició que disposa de la generositat de la col·leccionista que ha volgut compartir amb els formenterers. El que és per ell important, compartir amb el poble de Formentera, perquè la gent de Formentera i el que suposa per la societat de Formentera poder gaudir d'aquest tipus de propostes que el que fan, al meu parer, reivindica la importància de la sensibilitat i la emoció per la societat. L'exposició, que es va inaugurar el 19 de juliol, es podrà visitar fins al 29 de setembre. Una oferta cultural en un espai emblemàtic com és el Far de la Mola.